quins reptes creieu que afrontareu en un futur i com penseu afrontar? Bueno, ara, com sabeu, i si no ho sabeu us ho explico, tenim el Pla d'Urbanisme, la revisió del Pla d'Urbanisme, una revisió extraordinària del Pla d'Urbanisme que es va iniciar en el mandat anterior i que, bueno, que ha passat, per tema de terminis, ha passat amb aquest mandat. Aleshores, nosaltres en aquest moment, avui, és l'últim dia per presentar al·legacions, es va començar a fer una exposició pública al mes de desembre, que s'acaba avui, l'exposició pública, i és el temps en què la ciutadania en general pot venir a presentar al·legacions. Per tant, ara nosaltres en aquests 2 mesos, a part de les visites de cortesia, que hem tingut moltes visites de cortesia aquests primers 2 mesos, un dels temes més importants que nosaltres tenim a sobre de la taula ha sigut justament el Pla d'Urbanisme. I en què consisteix aquest pla més o menys? Perquè ho sàpiga una mica. És la urbanització de la parròquia en general, és a dir, l'ordenament de la parròquia en general, és a dir, quina alçada on es pot construir, quines alçades tenen poden tenir les edificacions, a partir d'aquí, les edificacions, quins terrenys es distribuiran, com es distribuiran, o sigui, quins seran les unitats d'actuació perquè els propietaris s'hagin de posar d'acord entre ells. És un tema complex. Ordenar una mica les construccions, preveure els serveis, els futurs vials, els accessos entre edifici i edifici, les zones que hem de preservar per ser sostenibles, per mantenir l'imatge com a parròquia, i això una mica és el que estipula el POF. Llavors el pla d'urbanisme, com molt bé diu la Mar, que teníem a l'anterior, que va modificar amb una moratòria, una excepció temporal, era perquè estàvem tenint un creixement molt important. Evolucionava molt la construcció, hi havia plans d'urbanisme, hi havia uns plans d'actuació, unes unitats d'actuació, que s'estaven desenvolupant molt de pressa. I això és el que ens va preocupar al Comú, i al moment com estàvem com a consellers, de que si continuàvem així ens carregàvem la nostra estètica com a parròquia. Llavors vam dir, hem de fer una aturada i hem de tornar a retreballar, aquesta distribució urbanística de la parròquia perquè sigui més sostenible i per fer aquest creixement, sobretot el creixement una mica que vam notar que ha vingut una mica d'especulació. La gent estava construint per vendre, el que comprava tornava a vendre i que això faria que Ordino se n'anés a... Que la imatge d'Ordino, tot el que havíem conservat en el seu moment... Que perdés la seva bellesa. Perdona? Que perdés la seva bellesa. Exacte. I que, al final és veritat que la parròquia d'Ordino és molt verda i que és molt protegida, que ja fa molt temps que intentem fer aquesta protecció del territori i que, per tant, al veure que estàvem perdent una mica aquesta essència, doncs vam intentar aturar-ho. Això principalment. I l'altra pregunta era quin era... Quins projectes teniu per un futur? Ara d'aquí estem treballant sobre el pressupost, perquè tot comença a partir del pressupost. Doncs ara, per aquest any, una de les coses que tenim per fer és l'Hotel Casamanya, que es fa conjuntament amb... L'Hotel Casamanya pertany al quart d'Ordino, però és un edifici que és emblemàtic i que, per tant, les façanes s'han de conservar perquè patrimoni està catalogat a patrimoni. Per tant, com que hem de conservar les façanes, hem de fer una remodelació, clar, no pots tirar-ho baix i tornar a començar. Aleshores, finalment, al quart d'Ordino, es va posar d'acord amb el govern perquè el Ministeri d'Agricultura vingués aquí a l'Hotel Casamanya. I aleshores el que fem és, conjuntament amb el govern, és rehabilitar l'edifici i les dependències del Ministeri d'Agricultura i Medi Ambient vindran aquí a Ordino, a part que nosaltres mantindrem una planta. Aquest és un dels projectes que tenim. Això és un projecte molt important perquè fa molts anys que aquest edifici està en desús, està pràcticament en ruïnes, direm, no pràcticament en ruïnes, fa molts anys, i que per tant l'havíem d'arreglar i que el quart d'Ordino, no acabem d'arribar a un acord amb el quart d'Ordino i per tant, finalment, amb el mandat anterior es va aconseguir aquest acord, el quart d'Ordino es va posar d'acord sobretot amb govern, nosaltres entremig, també, amb govern per justament poder arreglar aquest edifici.
I un dels projectes més importants d'aquest any nostre és arreglar la rehabilitació, participar a la rehabilitació de l'Hotel Casamanyà. Això, nosaltres tenim un pressupost al Comú d'Ordino, és un comú pobre, tenim un pressupost molt petit. I aleshores, en funció d'això, clar, això ens treu molts diners, molts fons que se'n tenen que anar cap allà, perquè això ens costa sobre 1.800.000 euros aproximadament. Llavors, clar, després tenim d'altres projectes, com per exemple el tema de l'aigua, perquè com sabeu, últimament l'aigua també és un tema delicat. Més que falti, en un moment donat, el que es va fer a Ordino és tindre una canalització, una única canalització. El que volem fer és fer el desdoblament d'aquestes canalitzacions, no? Ho dic bé? Sí, remodelar xarxa, perquè són xarxes que porten 30 o 40 anys, en captació, hem invertit molt en captacions, tenim unes captacions importants, tenim aigua assegurada, i ara és un manteniment de xarxa. I això sí que, tenim un pressupost. Tenim algun estudi de rehabilitació que ha mitjat molt elevat, i ara el que farem és fer una mica de full de ruta durant aquests 4 anys, perquè donar prioritat als trams i intentar els 4 anys, un pressupost cada any, una miqueta menys alt per repartir-lo en els 4 anys, perquè l'impacte no sigui tan important en un any i puguem invertir en altres coses, saps? Això és la nostra intenció en aquests moments. Exacte. Després, al costat de l'Escola Andorrana, de segona ensenyança, tenim un terreno de la sessió que es va fer allà i estem mirant aviam. Primer, ens agradaria, en aquest cas, fer a través d'un procés participatiu, tenim algun que altre projecte, però a través d'un procés participatiu justament amb la joventut, doncs a veure que ens diguin aviam una mica què és el que volem fer amb aquell terreno. Tot i que volem fer un parc en una zona, penso que hem de fer una zona lúdico-esportiva, perquè ja que estem al costat del col·le i del CTO, em sembla que és bastant important que hi hagi una activitat allà que ens pugui beneficiar a tots, al col·le, al CTO i al comú, evidentment. I després és veritat que a la parròquia tenim un problema d'aparcament. Les zones d'aparcament són molt justes. Com a totes les parròquies. Hasta Ordino en tenim, no? És el que Ordino no hauria de passar i també passa, i en aquests moments un problema important, sobretot per anar al centre esportiu, perquè hi ha molt ciutadà que va al centre esportiu, té molt èxit i tenim un problema a les puntes perquè la gent pugui aparcar per anar al seu. I estem treballant sobre trobar una solució a això. Exacte. I després al centre esportiu també tenim, durant tot aquest temps s'ha remodelat, i ara ens queda una zona, que és la zona d'aigües, que s'ha d'acabar de remodelar, i jo penso que amb això... I després també tenim una partida per estudiar un projecte de sociosanitari, de residència per gent gran, que això ja ho portàvem una miqueta al mandat passat i ara sí que tenim una partida per estudiar i fer un projecte que intentaríem donar la llum als anys vinents, però clar, necessitem fer un estudi que això de seguir sense lligam per fer el projecte un any. I això són els grans projectes que tenim per al mandat del 24 i 25 i una miqueta més. I això són més o menys els nostres projectes. Tenim més preguntes? Endavant. Nosaltres, el projecte que estem fent, com està relacionat amb els joves, una de les preguntes que tenim és si teniu algunes propostes o coses pels joves quan es comencin a independitzar, si teniu ajudes o... Ajudes per als joves aquí a la parròquia d'Ordino per independitzar-se, pròpiament dit, no. Tenim ajudes en el sentit de que si tu t'obres... Però aquestes ajudes també és veritat que venen de forma nacional, no? El primer any doncs no et cobren la taxa de comerç, això sí, però per independitzar-se així, la veritat és que no, perquè nosaltres el negoci que tenim aquí a Ordino, la veritat és que és bastant, com podeu veure, no tenim molt negoci aquí a Ordino, no és una parròquia, sí que és veritat que hi ha molts negocis a dintre dels pisos, nosaltres som els que tenim unes taxes potser més baixes, amb tot el que són taxa de comerç, sí que és veritat que això és una mica per intentar incentivar que vinguessin empreses aquí a Ordino, però és veritat que sabeu que per mobilitat és un problema. Aleshores, tenim aquesta cosa pendent de dir, amb el comerç anem una mica coixos i per tant tenim que veure primer com dinamitzem la parròquia i després potser ens podem arribar a plantejar
aviam si podem fer ajudes, perquè la veritat és que se'ns complica una mica. Però sí que és veritat que nosaltres som una de les parròquies amb les taxes més baixes a l'hora d'instal·lar comerços. També això una mica és el problema de l'habitatge, no? Que com a totes les parròquies, l'Ordino pot ser amb menys magnitud, però també el tenim. No? I bueno, nosaltres aquí el que tenim són pisos de preu assequible, que són instal·lacions d'aquí dels edificis a vora de casa comuna, i després hi ha el projecte de govern, no? Que ha comprat un edifici i n'ha llogat un altre, on farà habitatges d'ús assequible, no sé si per joves o per gent necessitada. Això també ens ajudarà, perquè de seguida eren 50 o 60 apartaments i Ordino és un nombre important. I això suposa que durant aquest any faran la rehabilitació d'aquests apartaments. Que segurament potser esperem, no sé si ens deixarà intervenir en el procés, però que puguem habilitar pisos per joves de la parròquia que puguin venir a viure, no? I després per més petits, com suposeu de les parròquies, no? Subvencionem una part de la guarderia, de la escola, que això la veritat que tinc unes instal·lacions molt xules. Sí, de fet la guarderia està a subvencionar el 60% de la guarderia, el Comú subvenciona el 60% de la guarderia i de l'udoscola més o menys al mateix import. I després, no sé si sabeu, tenim el punt d'informació juvenil també. No el coneixeu, doncs tenim el punt d'informació juvenil també aquí a Ordino i que està funcionant molt bé i que fan unes setmanes molt simpàtiques, juntament amb la Comuna de la Massana, fan unes setmanes en les que se'ns apunten molts joves i que estem de moment estem orgullosos d'aquest servei. Ara que estem parlant d'això, justament, sense comptar aquest servei que ja ens heu explicat, quins projectes o quins espais podríeu fer perquè els joves surtin més al carrer a divertir-se, perquè pels nens petits sí que és veritat que hi ha els parcs i com el Prat del Colat a la Massana, per exemple, però pels joves és veritat que cada vegada es queden més a casa jugant amb els videojocs o parlant amb els amics. Quins projectes teniu perquè surtin més a l'exterior? Doncs justament aquesta zona que t'explicava abans, la UA21, que aquí, en un primer moment, vam dir, ostres, estem al costat de l'escola de secundària, ja estem al costat del CTO. Si fem un parc, si tornem a fer un parc com els que tenim, és que és més del mateix. Aleshores, intentem de fer alguna cosa per als joves. En un primer moment nosaltres havíem pensat de fer un tema amb bicicletes, perquè és un circuit de BTT. Però després vam dir, ostres, un circuit de BTT en una zona i en una altra zona fer una mica de parque, amb arbres, amb no sé què, inclús havíem parlat de fer algun parc que ja havia... Ho estem treballant. Sí, això són coses que estem treballant. Però després és veritat que a part d'aquestes propostes vam dir, ostres, amb el tema de les parròquies amigues de la infància, s'ha de fer un pla d'acció en aquest sentit. I en aquest pla d'acció preveu que hi hagi una participació de la joventut a dintre de les parròquies amigues. Aleshores vam dir, ostres, podríem fer un procés participatiu, el pressupost participatiu el podríem destinar a que els joves decideixin què es vol fer allà en aquest parc. Aleshores, ara engegarem, a part de tindre aquestes idees que així, en retaguardia, a veure què és el que surt, iniciarem un procés, aviam si aquest any el pressupost participatiu el podem engegar d'aquesta manera, de que el jovent pugui decidir si vol fer amb aquell parc, quines són les idees que proposen els joves per fer amb aquell parc, perquè hi ha molts metres quadrats i pot sortir alguna cosa interessant. I més que res, al final els que saben el que volen són el jovent. Són el jovent. Tu fas coses i et diuen això m'agrada. Però com a mínim que surti de la joventut, del jovent, que ens diguin aviam què volen amb aquell parc. Però després a Ordino vull dir que és fantàstic, no? Perquè tens la natura, tens el camí ral, pots fer bicicleta, tenim un centre esportiu també fantàstic, tenim el camp de futbol, tenim molta natura, que només falta agafar la tablet, amagar-la i que feu un nen se'n vagi. Perquè és el que feia el meu fill, Quan agafa la bici s'ho passa de conya. Jo crec que tenim molta natura i tenim el que pot vindre a Ordino, pot viure a Ordino, la pot disfrutar molt, Sí, té sort. la veritat, el camp de golf, mil coses, no? Bueno, jo tinc un fill que té 13 anys i se'n va cap al camí ral a fer cabanyes.
Un dia les hauré d'anar a buscar aquelles cabanyes, però bueno, jo penso que quan el que vol, realment, aquí a Ordino, el que vol realment pot sortir Ah, les pistes d'esquí també. també, sí, exacte. Tenim el club, que també molta gent ve d'aquí el cap de setmana, per vacances està al club. Nosaltres també ajudem molt al club. Sí, donem una subvenció molt Subvencionem molt al important club perquè donem un bon servei a la parròquia, A la i com a parròquia. club i com a club. a la parròquia i no només a la parròquia, sinó al jovent, Exacte. exacte, al jovent en general. Sí, sí, sí. Bueno, i una pregunta que teníem, però ja l'ho contestat bàsicament, que era com què podíeu fer perquè els joves participin més a la A parròquia. la parròquia. Bueno, la Sí, nostra intenció que és s'impliquin aquesta. més. Sí, la nostra intenció és aquesta. I després també, l'altra cosa que vam estar parlant l'altre dia, que ens van venint idees, i és que volem fer que el comú, o fer una... Això ho hem d'estudiar encara, esteu en primícia total i absoluta. De fer que la ciutadania pugui fer preguntes directament al comú. És a dir, en el sentit de que obrir un canal en el qual els ciutadans, joves, grans, el que sigui, pugui fer preguntes i que es puguin contestar en Consell de Comú i que aquell dia se li digui a la persona: mira, la teva pregunta és molt interessant i es contestarà en Consell de Comú. Saps que a vegades la gent fa moltes queixes, Sí. fa... Sí. Doncs, bueno, algunes d'aquestes, ja no parlo de les queixes, però que a vegades tenen, doncs diuen, ostres, claro, Sí. dubtes o coses interessants, propostes interessants a fer, doncs aleshores que aquestes propostes doncs, es poguessin respondre per al Consell de Comú i que, bueno, que aquella persona pogués participar en el Consell de Comú. Però tot això es farà a través de la Conselleria de Participació Ciutadana, que és una conselleria de creació d'aquest any i que per tant volem doncs, dinamitzar una miqueta el que és la participació ciutadana, la participació de la gent a la vida pública, no? I implicar una mica més tothom, ja siguin joves o grans, implicar-los una mica més a la política. I després també per als joves d'aquí més a la terra, que són més lligats aquí a les costums d'Ordino, també vam fer un tram aquí a Santa Bàrbara per als petits, per la canalla de menys de 14 anys, per iniciar-se a la pràctica de la pesca. I llavors és un lloc on repoblem molt amb el govern i la Federació de Caça i Pesca. I bueno, també Déu-n'hi-do també a l'estiu encara la canalla que van a pescar aquests trams. També està bé per tornar a recuperar la cultura aquesta de la pesca, els estalls, la muntanya i les tradicions. Doncs ja està. Ja està? Sí. Doncs molt bé, doncs bueno. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Encantats.